Cada dia milers de persones confien en TMB per moure's, treballar i viure. Som una organització que està creixent, que evoluciona i continua modernitzant el seu servei. Però els nostres espais de treball i dependències no evolucionen igual. No s'adapten a les nostres necessitats reals per treballar, per relacionar-nos i cuidar-nos. I això és una oportunitat. Perquè transformar els espais no és només renovar-los, és reforçar la cultura, generar benestar i projectar una identitat de TMB coherent i moderna a tots els centres de treball, amb ànima. Per això impulsem aquesta eina estratègica, els espais modulars intel·ligents, un sistema d'espais flexibles amb tecnologia integrada pensats per adaptar-se a diferents maneres de treballar, concentració, reunions híbrides, cocreació, descans i pausa. Perquè transformar els espais és impulsar noves formes de treball i, per tant, millorar el servei que oferim a la ciutat. El nostre projecte alinea els espais amb les necessitats d'avui, les del servei, les de les persones que fan TMB i les d'una Barcelona viva i diversa. Volem que TMB aposti per uns espais que expressin la nostra identitat i el futur que volem. Som la Clara Segura, la Lourdes Montero i la Sara Guzmán i ho farem possible. Ens acompanyeu? Ens hi acompanyeu? Ens hi acompanyeu?